La Marta és clienta de la Caixa. Dissenya, elabora i comercialitza els seus propis productes des de casa. Tot i ser un petit negoci, li agradaria expandir-lo. Un dia va rebre una invitació per unir-se a Online Community Caixa Empresa, la xarxa social professional exclusiva per als clients de la Caixa, on es poden trobar clients, col·laboradors i oportunitats de negoci. Tan bon punt s'hi dona d'alta, coneix el Joan i l'Enric. El Joan té una fàbrica que li pot produir els dissenys a gran escala i l'Enric, un negoci de lloguer de locals. Un dels locals de l'Enric és perfecte per la botiga de la Marta. Així que la Marta aconsegueix un local modest i molts productes per vendre. Però la gent encara no s'hi ha fixat gaire. Aleshores apareix la Irene, un dels contactes de l'Enric. La Irene és dissenyadora i crea diverses propostes pel local de la Marta. Ben aviat arriben a un acord i truquen a Pintures Cisco, Caixes Miquel i Bosses Lola per donar una empenta al negoci. La botiga de la Marta ha canviat de dalt a baix i ara els clients no paren d'entrar-hi. És hora de fer un pas més. La Marta es torna a posar en contacte amb l'Enric i la Irene. I ara ja té dues botigues. El Manel, que té una empresa de transports, ha localitzat la Marta entre els seus enllaços recomanats i li proposa portar-li la distribució. Gràcies a l'esforç de la Marta i els nous contactes que ha fet, el negoci no para de créixer. Online Community Caixa Empresa. El lloc on connectar-te farà créixer el teu negoci. I estàs connectat?